He anat a visitar l'estudi del Robert Llimós, un escultor català de renom internacional que assegura haver tingut una trobada extrasensorial amb alienígenes que li va canviar la vida. Robert, tu creus que no estem sols? Que no estem sols és evident. Tu això ho tens claríssim. Ja ho tinc claríssim, vull dir que els he vist. Tu ja fa uns quants anys vas viure una experiència insòlita. Què et va passar? Estava al camp, al Brasil, a les 4 de la tarda. Anaves sol? Anava sol. Em poso a dibuixar i amb això que em dono compte que m'he sentat davant d'una cosa que m'ha aparegut una boira que abans no hi era i m'apareix una finestra amb dos personatges a dintre. És a dir, tu vas veure o vas connectar vaig veure dos personatges. Dos personatges. I estaven tranquils quan... Estaven tranquils. Clar, no saps a quin punt si treure la llengua i tot, una xuclada. Sí? Creus que poden... No, clar, és que no saps quin ser tens a davant. Quina aparença tenien? No eren humans, tenien un coll llarg. De quin color eren ells? Com era la seva pell? La pell, un torrat, era un color torrat. I els ulls negres, uns ulls negres grans. Ell portava una casaca amb un correatge. I ella? I ella, una tiara. De vegades he pensat que he tingut molta sort perquè m'han vingut els més macos. Perquè si m'arriben a vindre aquests, els grisos, per exemple, són com fastigosos. N'hi ha de tot tipus i aquests he tingut... són elegants. Vau arribar a tenir comunicació verbal o... Telepàtica. I aquesta comunicació telepàtica en què consistia? Què vas sentir, tu? Jo no li tenia que dir res ni demanar res. Ells sabien a qui tenien en joc. Ah, sí? Home, clar, si m'han vingut a buscar, ells saben que jo els podria fer. Per tant, tu consideres... Aquesta gent no es pot representar. Les màquines de fotografiar no els agafen. O sigui que si tu en aquell moment haguessis intentat fer una fotografia, ells no haguessin sortit a la fotografia. No haguessin sortit. Però ells tenien algun missatge a transmetre? Venien amb alguna missió? Això, el que estic fent, pintar-los. Ells volien... Venien a donar-se a conèixer el pintor. Això té un punt entranyable, no? No, això té un punt entranyable perquè considerem que encara el pintor és vàlid. Abans d'això havia fet el Mirastels. Era una mica premonitori? Perquè està mirant el cel. És 4 anys abans. És premonitori, clar que sí. O me l'han fet fer ells, o jo l'he fet i ells els hi ha agradat. Algo ha passat aquí. No se t'han tornat a manifestar mai més després d'allò? No. És a dir, no saps si ells saben que has fet molts quadros dedicats amb ells i què en pensen dels teus quadros, per exemple? Mira, no tinc cap resposta ni m'han dit res més. Això també és un... Però t'agradaria? Home, clar que sí que m'agradaria. Que m'organitzessin una exposició on allà on te viuen ells. Sí, això t'agradaria? Clar que sí.